pensar és el primer ingredient per a actuar, sense pensament no n'hi ha acció almenys profitosa. Crec que ara estem en un altre temps, que no només n'hi ha oblit i ha memòria, també hi ha desmemòria, hi ha mentida, hi ha desinformació, hi ha més ingredients d'esta operació d'amnèsia en la que intentaríem eixir si fórem una societat sana. És una època contradictòria en aquest sentit en el que ens podem estar més connectats que mai i en canvi estem més aïllats, hi ha més soledat. Molts dels fenòmens que s'estan produint té a veure amb la manera en què rebem, construïm no només la informació sinó que ens comuniquem entre nosaltres i que fem xarxa. El fet de que es reivindique esta cosa tan mediterrània de seure'ns i més en un dia com avui a l'aire lliure per a que puguem entendre'ns, compartir i posar-li ironia a aquelles coses que, vistes des d'un altre punt de vista, anuncien contínuament la fi del món. Crec que amb aquests xicotets gestos és una xicoteta revolució davant la deriva que sembla que estan agafant molts països o una bona part creixent de la societat.